La manera de retorn del turisme cap al territori que l'acull cal ja de manera immediata que sigui diferent. Les tendències parlen de l'anomenat turisme regeneratiu que aporti i no tan sols consumeixi, envaeixi, desgasti massivament els espais i recursos de pobles com per exemple Rupit i que sàpiga entendre la fragilitat dels entorns i pugui contribuir a regenerar el territori que visita. És un pas més al que fins ara parlàvem de turisme sostenible, o sigui, no només hem de fer que el nostre turisme no degradi els nostres entorns, sinó que estem en disposició de fer una activitat turística que aporti també valors als llocs que es visiten. El turisme ha de ser respectuós amb els residents. Jo sempre parlo de residents temporals i residents permanents. Som tots el mateix, el territori tots és de tots. I per tant, has de tenir la mateixa sensibilitat i respecte per on vius que el que visites. Aquesta ha estat una de les màximes que ha centrat la primera jornada de Pobles amb Encant de Catalunya, que ha reunit alcaldes i tècnics de turisme dels 14 municipis amb aquest segell de promoció turística, així com també altres municipis de petit format que tenen el turisme com a sector econòmic dominant. La intel·ligència turística també pot ajudar a millorar la gestió d'aquesta activitat en municipis petits. Les dades, la intel·ligència turística, les dades ens han de servir per anticipar-nos a les necessitats de la demanda i controlar els fluxos i per l'altra controlar i ser pedagògics en la pauta de comportament del turista. Uns fluxos de visitants que cada cop són més importants en zones turístiques provocant a vegades massificacions que no ajuden a garantir un turisme de qualitat. Cada territori és diferent i cadascú necessita coses que no són iguals que els altres i per tant hem de buscar l'equilibri. Hem de fer promocions, hem de mirar d'enfocar el turisme de la manera que més se'ns adapti als nostres pobles, d'aquí el turisme que comenten ells de turisme regeneratiu. Penso que Rupit té unes característiques, de veritat en pot tenir usades, però tenim punts en comú i per tant els hem de saber vincular i trobar. El que està segur és que la gent vol sortir, la gent sortirà durant l'estiu i que tornarem a recuperar una certa normalitat, com a mínim a nivell de volums. Des de la Diputació de Barcelona s'apunta que els entorns naturals i de proximitat han vingut per tenir una posició important en el desenvolupament turístic de Catalunya. Durant la jornada s'han presentat experiències, s'han organitzat debats i taules rodones al voltant de totes aquestes qüestions.